Nosaltres no necessitàvem això per a córrer davant dels grisos. Vosaltres correríeu, nosaltres lluitem. Però hem d'anar-hi tots junts, en família. Que no, pare, que ja està decidit. No vais a deixar tirar tots amics. És el mateix. No és el mateix. És el mateix. Ja està decidit. Saps que no vaig anar. Ja saps què faràs quan s'acaben les vacances. Seguiràs al taller amb el papa? Depèn. Encara no ho sé. Va, tio, que perdem un autobús. Bien. Va, el fem dilluns. Val. Passeu bé. Per favor, no pot tocar-lo. Perdone. Em sap molt de greu, però no pot tocar-lo. La gent s'enamorava d'ell quan parlava. Tenia el cor tan gran que fou fàcil que encertaren.